Ferran! Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport, un dilluns més, benvinguts així, a la seva casa de la informació esportiva, Telesafor. Avui anem a parlar, com no, com cada dilluns, de l'actualitat esportiva a nivell futbolístic, tant del Club de Futbol Gandia com del Tavernes i de La Font, però deixe'ns que avui comencem amb un altre protagonista, perquè el primer de tots de qui parlarem serà de Quique Llopis, després del problema que va tindre ahir en eixa final de 60 metres tanques. Així pues, que comence Fem Esport. Ahí tenen a Quique Llopis, el ballista de Bellreguard, que ahir s'enfrontava a la final del Campionat d'Europa de 60 metres tanques i lamentablement vivia un dels episodis més complicats, segur, que de la seva vida. En l'última tanca, després de ja tropeçar-se en la penúltima, en l'última caia una dolorosa i complicada, tenia una dolorosa i complicada caiguda que el deixava semi-inconscient a terra i havia de ser tractat per els metges de la Federació d'Atletisme, de la Federació Espanyola d'Atletisme, i després portat a l'hospital. Ahir, en aquest mateix moment, començava la gran final dels 60 metres tanques. No era dels més ràpids a l'inici, intentava recuperar el temps perdut en els primers metres, en esta ja es tropeja i ahir acaba caigent i quedar-se estès a terra. Una caiguda que li suposava, com dèiem, que els metges de la Real Federació Espanyola d'Atletisme i també de l'organització del Campionat d'Europa d'Atletisme en pista coberta que s'ha fet a Estambul tingueren que anar corrent a ell, a veure en quin estat estava, el tapaven en un perímetre per a que no traslladaren aquestes imatges fora de l'estadi i finalment era precisament també traslladat a l'hospital més proper en Estambul després de ser immobilitzat i amb també un collarí portat de la forma més segura possible a l'hospital d'Estambul. La veritat és que eixe mateix moment en el que caïa Quique Llopis se'ns gelava el cor, se'ns gelava la sang, perquè podria haver sigut algo molt gran, algo molt greu el que tenia Quique Llopis, però la gran fortuna que hem tingut és que simplement té una conmoció cerebral, però ningú dels dos tacs que ja li han fet durant la nit d'ahir i el dia d'avui, i a part també de tota la resta de proves que ha tingut el propi Quique Llopis en l'hospital d'Estambul, este és el moment en el que el treien, per cert, en camilla i immobilitzat de l'estadi en direcció a l'hospital d'Estambul. Doncs bé, finalment, tot per fortuna es queda en un autèntic susto i simplement passarà al record més trist de la història de l'atletisme per a Quique Llopis. Podem, si els sembla bé també, veure les paraules del propi Quique Llopis traslladat a través de la Real Federació Espanyola d'Atletisme, del seu Twitter, de com ens anunciava i ens traslladava tranquil·litat dient-nos que estava bé, que sols quedava recuperar-se. Este és Quique Llopis. Bueno, está todo bien, han salido todas las pruebas bien, así que nada, sobre todo agradecer a la federación, los servicios médicos y hasta ahora recuperarse y ya. I una de les imatges, sincerament, que més s'ha pegat la volta al món, a part de la caiguda de Quique Llopis, ha sigut l'autèntic i lamentable passotisme de la resta de corredors que estaven també en eixa final de 60 metres tanques. Sobretot la del campió d'Europa, la de Jason Joseph, que passava olímpicament del que li havia passat a Quique Llopis i celebrava exageradament i a un metre o metre i mig d'ell eixa victòria. Era molt criticat a través de les xarxes socials eixa actuació del campió, de Jason Joseph, però ell, sabent que ho havia fet mal, a través de les seues xarxes socials ha volgut demanar perdó. I ho ha fet, a més, sent la primera publicació, esta que veuen a través d'Instagram, la primera publicació abans de posar ninguna sobre el campionat de la final. Posava esta imatge de Quique Llopis, esta foto de l'Instagram de Quique Llopis, i escrivia en anglès el següent: el primer és el primer,
sent no haver comprovat que estaves bé, estava perdut en eixe moment, totalment bloquejat del que em rodejava, espere que estigues bé, et veig en les competicions a aire lliure. Eixe era el missatge que li deixava Jason Joseph al seu Instagram disculpant-se, perquè la veritat és que era lamentable veure com estava celebrant que era campió d'Europa sense interessar-se mínimament per l'estat de salut d'un Quique Llopis que, per cert, va passar o va viure una situació molt semblant per a l'inversa en la final del Campionat d'Espanya d'atletisme en pista coberta de fa dues setmanes en Gallur, on aconseguia el rècord d'Espanya de tanques, i abans de celebrar que havia sigut campió d'Espanya i rècord nacional, abans de celebrar-ho, el primer que feia era anar-se'n corrent a veure com estava el seu company Asier Martínez, que també havia caigut en l'última tanca, sense tanta gravetat, però també havia caigut en l'última tanca. I abans de celebrar-ho, va anar corrent, primer que tot, a preguntar-li com estava Asier. Una vegada fet això, ja sí, celebrava amb companys i amb la seva família. I al final, això és el que hauria d'haver fet Jason Joseph, campió d'Europa en els 60 metres tanques. Fins ací l'atletisme, anem amb el futbol. Sobre el futbol, este cap de setmana es vivia la jornada número 23 del grup 6è de tercera ref, on el club de futbol Gandia rebia al líder, a l'Oriola, en un partit on els blanquiblaus caien 0-1 derrotats, i en una imatge, això sí, que ajudava i molt als d'Adrià Ferrandis. Bon partit de jugadors del club de futbol Gandia, que veien com un gol de completament de rebot i amb molta fortuna posava per davant els oriolans, els líders, i finalment acabaven donant-li la derrota del partit. Esta matí hem estat en l'entrenament, veient com entrenaven, i també parlant amb el tècnic, amb Adrià Ferrandis, i esta era l'entrevista que manteníem amb ell per saber com havia sentat, tant en lo professional com en lo personal, tant la derrota com la situació del club de futbol Gandia i de la seva plantilla. El sentim. Parlem amb Adrià Ferrandis, entrenador del club de futbol Gandia, que ahir perdia, sofria eixa derrota, serà afrontar l'Oriola. Bueno, en primer lloc, bona vesprada. Hola, buenas. Derrota dura, sobretot pel vist en la gespa, no? Un partit on domines el líder, on eres, sembla que inclús millor que el líder, però un gol de rebot, una vegada més, vos deixa fora. Sí, a veure, jo més que fastidiat per lo que se va veure en el verd, que per a mi és lo habitual, la entrega dels futbolistes, el ser millor que el rival, pot ser que ahir no fórem tan superiors com en altres ocasions, també és de veres que venia el líder, però tinguem molt de mèrit el partit que feren els futbolistes, com se deixaren la pell, com varen dominar en els espais, com varen ser agressius en la pressió, com no varen donar un valor per perdut, i bueno, una vegada més la mala sort pues, se va liar en nosaltres i bueno, un gol de rebot se mos anar al partit, no? Però trist per més coses, vull dir, no és el partit al final, pues, bueno, me'n recordo molt del meu amic Ivan Malón, que media mister sempre se pot estar peor. Dic, ja hemos tocado fondo, media mister, no, siempre se puede más. Y té toda la raó, la veritat és que està seguint una temporada molt trista, és una temporada en la que, per altra banda, estic vivint la Junta unes persones magnífiques, que avui els he donat les gràcies perquè sempre es dona l'enhorabona pel partit, i avui volia donar-los les gràcies per la lliçó de vida que m'estan donant, per com s'estan entregant i per com estan deixant que este club no caiga, no? Al final, pense que quan acaba el partit d'Orihuela allà, diguérem que el que volíem era curtar distàncies entre ells i nosaltres, havíem ficat aquest repte, i crec que en l'únic que s'ha curtat distàncies, de veritat, ha sigut, bueno, jo anava a dir en el verd, en el negre, és en l'únic que s'ha curtat distàncies. El club d'ells ha crescut més que el nostre, l'economia dels jugadors ha crescut més que la nostra, l'afició de l'Orihuela ha crescut molt més que la nostra. Al final, pues bueno, com vaig dir ahir, estem peleant per un objectiu molt ambiciós, un objectiu molt bonico, però al final hem de donar-se compte de que n'hi ha lanxes a tres motors que van a tota hòstia i nosaltres anem en barco a remo, i damunt pues, cada vegada ens falla un remo o fiquem un pes de més i s'està fent molt coster amunt. Per això pues, bueno, pense que n'hi ha que donar-li molt de valor als futbolistes per el que estan fent, per com estan treballant, per totes les circumstàncies que s'estan trobant, i encara així i tot no li estem perdent per res la cara a la categoria ni a cada partit que juguem. A mi hi ha una cosa que em crida molt l'atenció del partit d'ahir, i ja no està dins, està fora, es sentia molt més a la gent d'Oriola que als aficionats del club de futbol Gandia. Jo no sé quina sensació el queda després de veure un Guillermo Lague front al líder tan buit. Bueno, se sentien més perquè eren més.
Bueno, al final la condició deportiva de cadascú, no? Ells venen líders, venen en el pilot automàtic posat, això fa que la gent s'enganxe. També és de veres que des del seu club se fa una aposta molt gran per acudir en masses, ficar en un autobús gratuït per a l'afició, manejaren molt, igual que quan anàvem allí, no? Manejaren molt les redes socials, manejaren molt l'incentivar. Jo veig en redes socials que cada dos per tres n'hi ha jugadors anant als col·legis. Bueno, pues al final les coses no eixen perquè sí. Vull dir, per aquí que la fruita tens que abonar-la, tens que regar i tens que esperar. No pots esperar que eixa la fruita perquè sí. Així, pues bueno, estem vivint un any de decadència, és una realitat en tots els aspectes i bueno, al final se veu traduït en tot. Entonces, trist. No vaig a dir enfadat, perquè jo no sóc qui per reclamar-li a l'afició que deixa una fideuà i vinga a veure el Gandia, però sí trist de veure que prefereixi una fideuà antes que vindre a veure el Gandia, més en el moment que es trobàvem i en el partit que se jugàvem. Com es pot revertir aquesta situació des del costat dels únics que esteu fent algo per a que es pugui revertir la situació? Nosaltres l'únic que anem a fer és seguir. De fet, tinc que dir-ho i no me vaig a tallar en dir-ho. Ahir jo estava molt fotut després del partit i pensava que tots estàvem igual i es va dir als jugadors si volien prendre avui el dia lliure i es tornàvem a veure el dimecres perquè demà és dia lliure ja establit i me digueren que no. Me digueren que avui volien entrenar, que el partit era el dissabte i que volien estar així. Per això es donen les gràcies, perquè a vegades un no està soles, no tinc segon entrenador, no tinc preparador de porters, no tinc preparador físic, estic a soles en ells i a vegades ells tenen que tirar de mi, no? I en este cas varen ser ells els que m'alçaren i els que m'han dit que no, que així estem per a treballar, que així estem per a intentar guanyar, per a dignificar la professió que estem treballant i des d'ahir, pues, què podem fer nosaltres? Nosaltres seguir treballant, intentar guanyar cada partit com ho estem fent fins ara, esperar tindre més sort en totes les facetes, en les facetes del xoc, en les facetes de l'azar i en les facetes arbitrals i a partir d'ahir, pues, esperar traure el major número de punts possible. Volia preguntar-te per Vicent Company, el vas canviar en el 80 més o menys, entenc que el traus perquè està tocat o està lesionat, com està? Està lesionat. Avui li van a fer proves, esperarem l'abast de la lesió, però bueno, tot pinta que té una rotura en el bessó. Va demanar el canvi, li demani que aguantara, me diga que no podia, lo qual Vicent Company, que s'ha infiltrat de l'esquena, Vicent Company, que no ha entrenat perquè l'isquio el tenia fet verema, acaba jugant el fin de setmana, Vicent Company, que ha estat una setmana sencera en febre, ha estat ahir per a jugar, quan te diu que no pot jugar és perquè no podia més. Entonces, pues bueno, donar-li tots els ànims del món i esperem, pues, que puig, que avui ha entrenat d'una forma magnífica, estiga tot l'encertat que esperem que estiga d'ell i que podam endur els tres punts i li puguem dedicar a gent com Vicent que està deixant-se la pell per a este club. I a l'última vull fer-te-la, i si vols respondre-la bé, més a nivell personal, com es viu en aquest aspecte, a nivell personal, en ta casa, en el dia a dia, en la teva parella, en els teus fills, ja no tu, o també traslladat als jugadors, com es viu sense cobrar 4 mesos? Vaig intentar dir-te com es viu les derrotes com les d'ahir o la situació com la vivim, no? Jo sóc una persona que bueno, tinc família nombrosa, tots ho sabeu, i el que intento en la quantitat d'anys que duc ja en el futbol és deixar en el verd el que s'ha quedat en el verd, no? I endur-me a casa el menys possible i disfrutar dels meus fills perquè ells no se mereixen, no? Que m'enduga la motxilla carregada i que ho paguen ells. Ells se mereixen la millor versió personal de mi, mereixen que no viure la situació que estic vivint jo o per lo menos ocultar-li el màxim possible i en el dia a dia pues, intentar que ells no ho noten, no? Al final el futbol és el més important de lo menys important. El més important són moltes altres coses que no tenen res que veure amb això, sí que és de veres que, bueno, que quan és la faena pues costa molt, no? A mi me fa molta gràcia la gent que pensa que no es nota, no? Quan arriben al verd s'olvida i se xua. Bueno, sí, quan arribes al verd vols jugar i vols guanyar i se t'olvida tot, però és que el dia a dia es fa molt dur i ja no són sols els diners. És que ahir el camp està igual pas dos, sí, ja, però jo tota la setmana entrenant així, demà vaig a tornar a entrenar així. Jo sóc jo el que demà no va tindre diners, sóc jo el que demà va estar així a veure què passa soles, no? En els jugadors. Al final se fa molt dur, però és una experiència que espero que de cara al futur, tant en lo personal com en lo professional, pues me servisca per a prendre millors decisions. Sols queda ara donar ànims, ja no sols en l'esportiu, sinó també en lo personal. Res, ja t'he dit que estic jo per donar ànims. Ahir ja m'han alçat els futbolistes, els he promès que ja no me torni a caure i els he promès donar la millor versió de mi en aquestes setmanes que mos queden. Gràcies. Moltíssimes gràcies. La veritat és que és una situació molt, completament molt complicada, la que està vivint tant el tècnic, Adrià Fernández, com els jugadors de la primera plantilla del Club de Futbol Gandia,
Encara amb eixos 4 mesos sense cobrar i, com bé diu el propi tècnic, amb molts aspectes del Club de Futbol Gandia que resten, la gran majoria almenys, resten en lloc de sumar en una situació que va agravant-se poc a poc i cada vegada més per a la primera plantilla del Club de Futbol Gandia. Perquè a part de no cobrar, a part, cert abandono és el que senten els jugadors i l'entrenador del conjunt blanc i blau, i a part, la gespa que no està bé del Guillermo Lague, a part que no tenen utilleros ni encarregats de material per a poder ajudar-los mínimament en el dia a dia i en els entrenaments, la veritat és que és molt complicada la situació, com dic, de primera plantilla i del entrenador, en este cas, ja que no n'hi ha més cos tècnic ell, del Club de Futbol Gandia, això sí, també amb Inma, la fisioterapeuta del primer equip. Esta situació l'analitzarem al detall este proper dijous amb la barra lliure d'opinió que portarem com cada dijous, així amb Nacho, amb Jesús i amb Berna. Avui centrem més la mirada en la part esportiva. Estos són els resultats de la jornada número 23 del grup 6 de preferent. En el primer dels partits, en el regit de la Xeneta, empatava 2 front a l'Hèrcules, el Roda, que li guanyava per la mínima a la 0. Victòria més que sorprenent del Castelló B front al Torrent. El Llevant i el Villarreal empataven. El Torrellano guanyava 0-1 al Patacona. Empat també a 1 de l'Elx i del Jove Espanyol. 0-1, que com deien, perdia el Club de Futbol Gandia front a l'Oriola. I guanyava el Silla 0-1 en Ibi front al Rayo Ibense. Després d'esta jornada, la taula classificatòria queda de la següent manera. Líder continua, evidentment, l'Oriola amb 48 punts, 7 més que una Xeneta, que ara és segon classificat, empatat a punts a 41 amb el Torrent, quart el Llevant, quint el Roda, els dos amb 39. El sisè és el Torrellano, proper rival del Club de Futbol Gandia, per cert, el dissabte a les 12 del migdia, i amb 30 punts, 9 menys que el cinquè classificat, està el Club de Futbol Gandia. Per baix, tercer per la cua és el Rayo Ibense amb 23, 22 del Castelló i 19 de l'Hèrcules. El Rayo Ibense, 23, 30 del Club de Futbol Gandia, 7 per damunt de la zona de descens, 9 per baix de la zona de promoció. Així és l'actual situació del Club de Futbol Gandia. Proper partit, dissabte a les 12 del migdia, front al Torrellano. I en regional preferent, un únic partit en eixe derbi comarcal entre el Club Esportiu La Font i la Unió Esportiva Tavernes, amb victòria Fontera, victòria dels d'Alberto Gregori, 2-1, que estan imparables, estan inconmensurables en esta part de l'època de la temporada i la veritat que molt ben classificats. I tenen tots els resultats, com dèiem, d'esta jornada número 25, perdó, jornada número 25 del grup tercer de preferent, amb tots els resultats, però sobretot el que més ens interessava, el que passava en la plana el diumenge a les 12 del migdia, 2-1, gols de Marc Borràs i Ferran per al Lafont i un gol de Josep Palomares per a el Tavernes. Després d'esta jornada queda la taula classificatòria de la següent manera. El Tavernes, que va cinquè classificat, amb 45 punts i es complica prou la vida perquè està a 7 del Castellonense, que és el tercer. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font, que va noveno classificat, empatat a punts amb el Carcaixent i amb el Dénia, sèptim i vuitè, i amb eixa grandíssim objectiu d'estar entre els 8 equips que donaran accés a la Lliga Comunitat la propera temporada. La veritat és que el Club Esportiu La Font està en un estat de forma espectacular, ha guanyat a molts equips de dalt, per exemple, Tavernes i Olímpic, i la veritat és que ens alegrem moltíssim per Alberto Gregori. Malauradament, els d'Edu Revert, el Tavernes, amb esta derrota, s'allunyen d'aquest objectiu d'estar entre els tres primers que juguen la promoció d'ascens a tercera ref. I fins ací el Fem Esport d'avui. Hem parlat d'aquesta situació de Quique Llopis i també del futbol de la nostra zona, de la nostra comarca. Molts ànims, de nou, per al nostre atleta, un dels millors atletes de la història de la nostra ciutat, sense dubte, i de la comarca de la Safor, Quique Llopis, que ja, com dèiem, ens consta que està en l'hotel d'Estambul recuperant-se i demà mateix
tornarà a Espanya amb son pare, amb Quique Llopis pare, i també amb el seu entrenador, amb Toni Puig. Nosaltres ens despedim en el programa d'este dilluns i tornem demà amb tota l'actualitat del bàsquet de la nostra comarca. Una forta abraçada i fins demà.